Hola, molt bona vesprada. Som imparables. Ese és el lema sota el qual se celebra en guany el dia 8 de març, el dia de la dona a la ciutat de Gandia. Conferències, tallers, visites, exposicions, un fund d'activitats per a disfrutar-les, la part de celebració i la part reivindicativa. Hem acudit a les oficines del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia per a parlar amb organitzadores i participants en aquest programa d'activitats al voltant del 8 de març. Vegem. Estem veient el cartell que anuncia la celebració del 8 de març durant diversos dies a la ciutat de Gandia. Cada dia és 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Juntes som imparables. Igualtat, Gandia. I ens hem vingut a les oficines del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia per a fer un repàs i les línies generals de la celebració, que té diferents pesants, la celebració però també la part reivindicativa. I anem a fer-ho pues, directament parlant en les línies generals d'aquesta programació amb Esther Vidal, que és agent d'igualtat de l'Ajuntament de Gandhi. Esther, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Arriba un any més la celebració. Eh, Parlem de celebració en general, del dia 8 de març, perquè es tracta de celebrar els avanços eh, que s'ha aconseguit en la, per la plena i la total igualtat, però no deixem la part reivindicativa perquè queda molt de camí per fer, no? Exacte, a nosaltres ens agrada celebrar el que ja hem aconseguit, però també despertar les consciències a través d'esta programació que crec que hem aconseguit que sigui molt completa mm. i també per a continuar avançant en, en la lluita feminista. Ja. I això vos ha dut a configurar un programa, eh, el tenim ací, eh, molt variat, arranca el pròxim dilluns, dia 2, i finalitza el 13 de, de març, eh, un programa complet. Sí, hem volgut que siga també una oferta variada per a que tota la ciutadania de Gandia eh, es senca curiositat i, i que vinga als actes, depenent de, dels gustos i, i que, que puguen tindre, que tenim des de xerrades i conferències més tècniques, des de professionals, fins al concert que, que finalitza aquesta programació el dia 13 de març, de Sole Jiménez, en el que finalitzarem la programació homenatgeant a, a tres dones de la ciutat. Mm -hmm. eh, un homenatge a tres dones de la ciutat, un homenatge, suposo, més que merescut, no? Sí, de fet, és una forma de premiar aquesta trajectòria de la seva vida, eh, també aquest punt solidari que tenen totes aquestes dones i, eh, i, al final, és visibilitzar com de diferents que som les dones, però tot el que tenim en comú i, i la, la lluita que tenen aquestes dones i el se, la seva resiliència. Ah. És una cosa molt important que hem volgut destacar de, de les dones, que no sé si les diem ara... O... Sí, sí, sí podem, podem dir-ho. Sí. Eh, per una part està Selina Moreno, que és una gran deportista, i anem a premiar-la no sols per el seu, la seva trajectòria en l'esport, sinó també per la seva, eh, el seu coratge davant la vida sí. i des de les enfermetats que ha anat superant i com aquesta força interior i crec que és un sí. molt bon exemple per a dones que puguen estar en una situació similar. Mm. Després està Marile Sazcon, que és una dona completament coneguda per, per tota Gandia i crec que de sobre estan els els motius ahí sí, sí. per a per a premiar-la i, per altra part, estaria eh, les Clarisses, que no és una dona en concret, sinó el que és... Eh, L'entitat. Exacte, per el seu valor, tant a nivell de patrimoni, de la seva llavor ahir, també la seva vessant solidària, mm. i al final és una forma de veure el diferents que són entre si sí les dones i que totes tenen cabuda en aquest homenatge. Ai, deim, tres referents eh, que formen part d'aquesta programació, que tu has dit que acaba tot el 13 de març eh, amb un concert, o la, de la ciutat a les seues dones, eh, de la mai de la veu, amb la veu de Sole Jiménez, en el Teatre Serrano, bé, hem de dir que està la, la venda anticipada ja està oberta, ah, sí. poden anar, anar a la Casa de la Marquesa, a la Casa de Cultura de Gandia, i comprar la, seua, la seva entrada, no?, per a disfrutar d'aquest punt final, que millor que amb la música la música i la lletra, i també una dona implicada com és Sole Jiménez. Així és, les entrades són a 5 euros, que hem posat un preu que crec que és molt assequible sí. per a que tota la ciutadania pugui acostar-se, i, eh, i de fet el, el, reivindiquem a través de Sole el paper tan invisible que han tingut les dones en la cultura mm. i, i farà un recorregut de cançons, no sols d'elles sinó d'altres artistes i de forma també d'homenatgear-les així mm. en, en la cultura. Perfecte, bueno, veiem, eh, recordem a la gent, eh, les xarxes socials a través del Departament de l'Ajuntament de Gandia o del Departament directament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives poden eh, conèixer tota la programació i disfrutar en família, perquè així que quede ben clar que así totes y tots en de participar en la par. de celebració i a la part de reivindicació. Així és, i com vegueu en el díptic, hem volgut retratar des de la xiqueta fins a sí. l'abuela. I, i és, al final és una forma de, de fer veure que totes formem part d'aquest 8 de març i els homes el paper que tenen és d'acompanyar-nos en aquesta lluita incansable de que mm. encara queda molt per fer, però que també hem de treure pit i enorgullir-nos de, de tot el que ja s'ha aconseguit. Festa i celebració, lluita en, en conjunt. Moltes gràcies, Esther, i anem a conèixer un poc amb les teves companyes, algunes de les teves companyes, alguns, algunes de les activitats puntuals. Gràcies. Molt bé, Dani. Seguim per a nosaltres de la festa al voltant, de la festa de la reivindicació al voltant de la, la celebració del 8 de març. Eh, tot arranca, dèiem, el dilluns dia 2. Així hi haurà dues conferències eh, i una d'elles estarà a càrrec de Natàlia de, de Anco, sexòloga. Natàlia, bona vesprada. Bona vesprada, moltes bueno, gràcies. Anem a dir, el dilluns pròxim, a les 5 de la vesprada, eh, comença una primera conferència, la part, eh, diguem, encarada al, a l'home, el que Agustí Zaragoza, que parlarà dels problemes de ser home, identitat, sexualitat i violències, i després tu, Natàlia, es parlaràs de sexualitat conscient, un plaer conèixer-me. Serà a partir de les 5 en la casa de la, de la marquesa. La pregunta és, com planteges i què posaràs damunt de la taula, que idees en aquesta conferència del pròxim dilluns? Pues la idea fonamental és la de l'autoconeixement, perquè l'autoconeixement és el que te dona eh, la possibilitat de conèixer el teu cos, de conèixer el teu plaer, les teues necessitats, els teus límits, que també és molt important, uh -huh. saber com comunicar, també te dona l'autoestima, que eh, encara que és fonamental en totes les àrees personals, no? en la sexualitat és bàsica, no? perquè moltes vegades, bueno, jo com treballo en tot tipus de, de dones, de de diferents edats, ve que eh, totes tenen una mateixa preocupació, no? Eh, o ten, compartim eh, preocupacions comunes. Una d'elles és el cos. No? Eh, com tenim uns referents audiovisuals de cossos que estan, que moltes vegades no són cossos reals, no? que són... Maldito referents. Sí. Jo sempre penso que una sempre pot estar millor en tot i està molt bé que una dona vulgui estar sempre millor en, tot, sense les autoexigències i sense aquestes imatges que no, són, no, no, no tenen res a en els cossos reals. Entonces, què El que em trobo que, és que moltes eh, dones tenen un referent de bellesa que no correspon en, lo, en el seu cos. Sí. I, clar, la bellesa un sempre la vol mostrar, no? I quan considera que algo és lleig, no vol mostrar-lo. Entonces, què passa? Que les dones tenen molts problemes en els seus cossos quan els seus cossos són perfectes, no? Mm. I després passa, passa en dones majors, però també en dones joves. Estic adonant-me que, i, bueno, jo, no, no és que m'estic adonant jo, sinó que cada vegada és més evident que les dones joves Están meses o meses a esta, a esta presión estética, mm. por ejemplo. ¿no? Y después también, como en pasado, que eso yo voy a varias veces, en pasar de la censura al porno o a la, a la sobreexposición, digamos. Sí, de extrema a extrema. Eh, de extrema a extrema, encendéis a tener el camino toda una gama de, de, de posibilidades y de, de sensaciones. Y el que pasa también es que eh, si avanzan y había una invisibilización total de, eh, la, de la sexualidad de la dona, en la anatomía, ahora la sobreexposición no ayuda. Lo que hace es crear. I, eh, caos i confusió igualment. Sí. No? De fet, la setmana que ve, el dia 6, és el Dia Internacional de la Visibilització de la Vulva, per exemple. Ah. Coincideix en això també, perquè eh, no hi ha una imatge normalitzada de la vulva, no? o és la vulva mèdica o és la vulva pornogràfica. No tenim un referent, per exemple, no? de, sí. en aquest sentit. Vull mm -hmm. dir que eh, queda molt, molt a fer sobre l'autoconeixement i sobre l'autoestima en les coses de les dones. Es tracta de, de, de parlar de normalitzar el tema que és un tema que avui en dia malauradament continua sent tabú. s'ha de parlar-ho, eh, de compartir-ho, eh, condu quan con diu el títol, eh, un plaer coneixer-me i, eh, parlar-ho sense pèls en la llengua. Clar, és parlar-lo en naturalitat. Sí. Vull dir, es poden parlar les coses en frescura, en naturalitat i en rigor. I és, sí. no cal ficar-se eh, groser i no cal ser eh, burdo parlant, no? però que mm. vull dir, les coses es parlen en naturalitat i, perquè la sexualitat és una faceta més de la vida. De, Forma part de, de, la de la, nostra vida. vida. Clar, és, eh, totes les edats. És un instint, clar. Sí, mm. sí, sí, per mm. supost. Bueno, pues, d'això es parlarà amb total normalitat eh, este pròxim dilluns, a partir de les 6 de la vesprada, després de la conferència d'Agustí Zaragoza, eh, Natalia de Ancos, es parlarà de sexualitat conscient. Un plaer conèixer-me, recordem. Prenguem nota el dilluns pròxim en la casa de la Marquesa, en la casa de, de Cultura. Natàlia, un plaer tornar a parlar amb tu i sempre qüestions tan constructives i tan necessàries per les resgràcia. Moltes gràcies, moltes gràcies per donar aquest espai. Gràcies. Seguim sí, nosaltres parlant eh, perquè la programació continua, ja saben, en aquest fullet està tota la informació del programa i n hi ha un escenari que no podia faltar en aquesta celebració del dia 8 de març, eh, Dia Internacional de la Dona, el Palau Ducal, Valbina Santa, directora del Palau, bona vesprada. Bona vesprada. El Palau Ducal forma part de la celebració del Dia de la, de la Dona i n'hi ha diferents eh, propostes. Una d'elles eh, arrenca el pròxim dia 6 de març, exposició d'on art 16 artistes i 12 escriptores, escriptores que torna al Palau Ducal. Torna al Palau Ducal, després d'anys. Eh, sí. Era una celebració que ja es feia, es celebrava aquesta exposició fa molts anys darrere, no l'havien pogut recuperar i este any, comissariada per Adriana Serlic, torna a donar, en aquest cas 2020, una part així en el Tosal i l'altra part en el Palau Ducal. Eh, ja fa anys que teníem l'espineta en el Palau Ducal de que sí que podíem fer a tres actes però no aconseguíem tindre eh, la sala preparada per a poder fer una exposició que fos relacionada amb la dona i per fi a un any ha ja coincidit tot, hem pogut organitzar a temps i tenim el donart per poder coincidir en el 8 de març i en tota aquesta celebració. Bueno, tenim pendent, en el moment que estigui instal·lada anirem a visitar-la per a entrevistar algun dels seus participants i organitzadors, organitzadores. Eh, S'inaugura al Palau el dia 6 de març a les 7 de la vesprada, 6 de març que cau eh, divendres, crec. Divendres, divendres. 6 de març a les 7 de la vesprada eh, s'inaugura i després a les 8 menys quart, així, en la sala Tosal, en el carrer de l'edifici Tosal. Han estat les oficines del departament. Després ens anem perquè l'aportació del Palau va més enllà. Eh, parlem d'una novetat, visites en femení. Visites en femení. Eh, sempre intentem, cada any, canviar un poquet, parlar de la dona d'una manera diferent, estar presents, estar presents junt a l'Ajuntament, junt al Departament, que estigui tot molt cohesionat i fer algo que vagi en eixa, en eixa línia. Mm. I este any sí que creiem que devien de fer un altre tipus de visita. Eh, fer no sols el dia de la dona, en aquest cas no és el dia de la dona, sinó dies abans i després, perquè per a nosaltres... El la 7 i el 14. En aquest cas són el 7 i el 14, a les 12 i mitja anem a fer unes visites que es diuen visites en femení, perquè en aquest cas no anem a parlar d'homes per a res, És a dir, hem parlat molt i hem estat... Ja s'ha parlat molt d'homes al llarg de la història. Ja s'ha parlat molt d'homes, eh, saps que des del Palau estem molt implicats sempre en parlar de les dones, de les dones borxa, de les dones en general i de la importància que van tindre i com aquestes dones van quedar completament eh, ocultes darrere de la importància dels homes, germans, pares, eh, en aquest cas no, en aquest cas anem a treure a elles. Anem a treure a elles però no a les més importants, Lucrecia o, o Maria, sí, elles ja han parlat moltes vegades, anem a parlar de totes les dones, cada sala. té de darrere d'ella una dona i la història d'aquesta dona. I així no anem a parlar d'homes, anem a parlar sols d'aixes dones. Visites en femení al Palau Ducal, recordem, el 7 i el 14 de març, a les 12 i mitja, eh, es poden fer reserves directament per allò d'organitzar l'equip a través del, del correu electrònic visites arroba palauducal.com també hi ha un número de telèfon, prengui nota 96 287 14 65 però està tota la informació en aquesta programació. Eh, després, el diumenge 8 de març, ahir

les tradicionals visites teatralitzades, no? Sí, ja pot dur en tres anys eh, el dia de la dona fent les visites teatralitzades, altres anys per al ser la vaga s'ha passat a altres dies, en guany el dia 8, cau diumenge, i hem fet dues sessions de visites teatralitzades de les dones Borja i el Ducat de Gandia. Uh -huh. Tornem al mateix, però en aquest cas ja no una visita habitual on es recorre, sinó la visita teatralitzada enfocada des d'aixòs personatges ahir sí més importants, Eixes duqueses, aixòs duqueses que tenien decisions, que gràcies a elles es van fer moltes obres, que el que elles van aportar va ser molt bo per al Palau i per a tot el Ducat i passen completament desapercebudes en la història, pràcticament inclús eh, malgrat com Maria Enríquez ser una dona tan reconeguda la seva història es queda diluïda completament, sí. és una història de la que pràcticament no es parla, ens ha costat trobar moltes vegades documentació sobre ella, així que res, anem a parlar eh, del Ducado de Gandia i ens ho contaran elles, elles passejant-se per sa casa. Com no, eh, fantàstic, que, que millor escenari que el Palau Ducal, Clar, és, jo crec que s'havia d'aprofitar aquesta data del 8 de març eh, per a, des del Palau, eh, parlar d'esa història de la família Borja, però parlar-ho en, en femení, que quede ben, ben clar, perquè d'això s'encarregueu tot l'equip d'anar traent esos noms de les dones de la família que han estat amagades al llarg de la, de la història. Malvina, un plaer, ens veiem en el Palau Ducal. Ens veiem allí, t'esperem. Eh, estem ja a la recta final del programa i ara eh, continua la programació perquè són moltes les activitats i ens anem a situar ara en el dimarts dia 10 de març. Ese dia a les 6 de la vesprada hem d'estar totes i tots a la Biblioteca Central de Gandhi a la placeta dels Colomets perquè allí tindrà lloc un taller, eh, taller que no conferència, és a dir, la qüestió més pràctica no pot ser. Prevenció de la violència de gènere en adolescents. Què li passa a la meva filla? I d'això ens parlarà Alba Maria Montpoc, que és psicòloga del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Alba Maria, bona Prada. Hola, bona Prada, Dani. Bueno, tornem a parlar d'aquests tallers eh, tan pràctics, eh, tan necessaris, que jo crec que se n'hauria de fer un cada setmana, per allò de, de, de la necessitat de, de, de treballar aquests assumptes. Sí, de fet, aquests taller forma part d'un cicle de tallers que s'organitzen des de serveis mm. socials i des de l'àrea d'igualtat. I des de l'àrea d'igualtat, sobretot, eh, tenim especial interès en aquest taller perquè... Pareix que no, però els adolescents viuen moltes relacions de violència de gènere entre ells, sense que ens adonem. De fet, així, a través dels tallers que hem organitzat a les escoles, ni ha molts professors que ens han derivat casos dels seus alumnes, inclús ni ha mares preocupades que han vingut així al departament, i hem decidit fer un taller aposta per a pares dirigit... bé, bueno, és a tota la població, però sobretot sí. dirigit als pares d'adolescents. Mm. Ja, perquè en molts pares, el títol ja ho diu, eh, és prevenció, de la violència de gènere. I sempre que parlem de violència de gènere, siguen adolescents, siguen adults, la prevenció és la peça clau per a, per a fer front a aquesta xacra social. No? Sí, perquè a part de la societat en general que vivim encara la desigualtat, els adolescents ara mateix ja estan consumint a través de mitjans de comunicacions continguts en què es, es continua perpetuant aquesta desigualtat i aquests um, estereotips de gènere. Sí. I a part, les xarxes socials també anem a donar-li molta importància perquè ah. és el nou espai on ells socialitzen sense cap tipus de control. Adolescent amb adolescent, sense sí. ningú filtre. I clar, ahir passa de tot. I les noves formes de control que s'estan donant entre ells, que passen desapercebudes per pares, n'hi ha moltes. El, en el, el estar en línia en el WhatsApp i, i que li digues Ei, per què estàs en línia, no m'has dit que te n'anaves a dormir, en qui estàs parlant, I obligar la parella a llevar les fotos que hi en alguna amiga o en algun amic, o obligar a la parella a fer un, un cribatge d'amics al Facebook o a l'Instagram. Totes aquestes coses passen moltes voltes desapercebudes per pares. Mm. Eh, per tant, el que es farà en aquest taller, demà recordar, del pròxim dimarts, dia 10 de març, mm. en eh, la Biblioteca Central, a les 6 de la vesprada, és eh, a les qüestions pràctiques, és a dir, és símptomes, mm -hmm. eh, actituds, situacions eh, que han de fer alçar l'alarma. La, no? Exacte, anem a donar les claus de primer explicar un poc per què passa això, sempre ficar en context els pares per a, per a que sàpiguen ben bé què fer. Després, com previndre, eh, veure els indicadors de, de com puc saber jo que la meva filla està travessant una relació de parella amb violència de gènere. Després la, de, la detecció i després quan ja saben i ja, ja saben cert què està passant, com actuar i què fer. Perfecte, eh, com dèiem, és un taller més pràctic, no podria, no podria ser. Moltes gràcies, Alba. De res a tu. Ja veuen, tenen aquesta cita obligada amb tota la programació, que la tenen així ben extensa al voltant del dia 8 de març. I és que gandia tota la societat, eh, homes i dones, tornem a celebrar el dia 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Com diu l'EMA, juntes som imparables. I és que a partir del dilluns arrenca la programació que acabem de fer algunes pincellades d'algunes de les propostes, però no se pot perdre ni una. Per aquesta part, no res més. Posem el punt i seguit El test de magasin, perquè aquest divendres ja saben eh, que cada setmana fem aquesta visita a Fira Mercat Gandia. Durant tot el cap de setmana tenen una nova proposta. Aquesta fira està organitzada al voltant de la cervesa. I després, racó de la cultura. Gràcies per la seva atenció i que passi un bon cap de setmana. acudim a la cita obligada que tenim cada setmana la Fira Mercat Gandia per a parlar d'una nova oferta per a tot el cap de setmana. En ho conta el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martínez. Hola de nou, Ferran. Hola de nou. Què tal? La fira, Dani? molt bé, encantats. La fira de la cervesa i tapes és l'oferta per a aquest cap de setmana. Efectivament, sí. És una fira que veníem preparant i volíem preparar-la que fora especial, especial en el sentit de que de que bueno, per primera vegada hem aconseguit juntar a 13, encara que crec que ha fallat algun, però 12 fabricants uh -huh. i al voltant de 60 tipus de cervesa distinta uh -huh. i això combinat en les tapes del destapa de, de Gandia, de l'associació uh -huh. d'hostalers del Centre Històric Raval i Prado. I com sempre, el cap de setmana es haurà molta activitat, es poden fer degustacions i cates també s'ofereixen. Hi I ha que fer eh, inscripció, així tenim en la pàgina web sí, sí. Eh, firamercat.gandia.org. Sí. I, I, mira, t'agraeix que em faci la pregunta perquè hi ha una certa confusió, és a dir, un pot vindre ací i de les 60 cerveses provar la que vulgui, pagar la consumició i, i ja està. Però si el que vol és fer una cata dirigida per un especialista que li farà una degustació de 4 o 5 tipus de cervesa distinta, això té que apuntar-se i pagar 5 euros, crec que... Sí, 5 euros, efectivament. sí. I, això, I això, òbviament, té el valor afegit de que, bueno, pues és, és més divulgatiu, és eh, t'ensenya d'alguna manera determinades característiques de la cervesa, els materials i condiments que en està feta, eh, el procés de fabricació, en fi, que, que és, és més il·lustratiu, per dir-ho d'alguna manera, però si un no vol degustar, doncs eh, pues, té 60 per a, per a triar, no? Ah per a passar-ho bé, disfrutar i conèixer més la cervesa. N'hi ha de tot, tapes, cates i cervesa. Durant tot el cap de setmana, recordem sempre, inclòs el diumenge pel matí també. Inclòs el diumenge pel matí. I a més ara el que hem fet és allargar una miqueta l'horari de clausura, de tal manera que tancarem a migdia a les dos i quart, a les sí. dos i quart començarem, deixarem de servir, i a les nou i quart eh, deixarem de servir. Eh, no podem, molta gent mos ha demanat, jo no me canse de dir-ho, que això no és un bar, és una instal·lació de promoció comercial i en conseqüència el que no podem és constituir-nos en competència de, de l'hostaleria. L'horari és perfecte, permet el disfrutar. Ferran, gràcies una vegada més i nosaltres anem a continuar a conèixer algun que altre expositor. A vosaltres per acompanyar-nos, moltes gràcies. Seguim a la Fira Mercat Gandia. I així en esta fila trobem a Terrània. I així tenim a Xavi. Bona bueno, vesprada, Xavi. Què tal? Bona vesprada. No podeu faltar en la fira de la cervesa perquè així teniu cervesa i de la bona, no? És, sí, bueno, és la cervesa que nosaltres diguem de la terreta de Gandia, sí. no? Sí. Eh, és es un estil anglès, una golden ale, molt, eh, molt accessible per a la gent que vol iniciar-se en el món de la cervesa artesana i vol provar coses diferents. Doncs mm. pues està donant bon resultat, no?, este, esta cervesa. La veritat que sí, nosaltres portem un any en el mercat, encara que portem com 8 anys elaborant cervesa o, o un poc eh, coneixent el món cerveser, uh -huh. i fa un any ens vam decidir a llançar-nos aquesta aventura, pensàvem que teníem un, un lloc en, en Gandia i que Gandia pues, es mereixia tindre una cervesa pròpia. Aleshores, pues, aquí estem i ha donat, ha sigut tot, tot, un encert. Eh, és una fira que hi haurà tapes, cates, i així teniu molt ben decorat l'expositor. Eh, Comenta'ns què són aquests ingredients. bueno, pues, són dos dels ingredients bàsics de, de l'elaboració de la cervesa. Un és el llupol, el que venguem en el pot més gran, Eh, és el que li dona l'amargor inicialment i depen, depenent de les edicions li donem sabor i aroma. Nosaltres el, el gastem a última en la última edició i la nostra cervesa està caracteritzada per aquests aromes a i i un poc diferents a la cervesa convencional, uh -huh. no, a la que estem acostumats. Sí. Els altres ingredients són malta, la malta de cebada, que és el cereal en el que s'elabora el eh, 100% la la cervesa. Faltaria l'aigua, que és fonamental, uh -huh. i després la llevadura, que és la que fa la feina. Uh, de, de fermentar i, i, bueno i, uh, i d'ahir és ja. la, vostra, la vostra cervesa eso es, eso, es, eso es. perfecte Xavi, moltíssimes gràcies moltíssimes a disfrutar gràcies. De, la, de la fira que aquell que passe per així de ben segur que disfruta, que vagi bé moltíssimes gràcies Vinga. seguim nosaltres per la fira Mercat Gandia dia. i continuem parlant de la passió cervesera. I ara estem a la fàbrica del Postiguet. Així veuen a Jaime i Paco, que veniu des de la camp, veritat? De la camp. La, camp. Bueno, la fàbrica del Postiguet. Vaig a llegir. La fàbrica de cerveses Postiguet és on es crea i s'elabora les vostres cerveses naturals, saludables, sense pasteuritzar, sense filtrar i sense sucres afegits. Perfecte, no? Correcte, així és. Eh, bé pues, eh, hi ha molta varietat. En tenim set varietats eh, actualment en, en el mercat en ha plegat a tindre fins a nou. Uh -huh. I bé com tu has dit, pues, intentem fer la cervesa de la forma més natural possible, eh, artesana per supost, eh, pues, eh, respectant el procés i, i els temps de, de cada estil i de cada, cada cervesa el que se mereix. Supose que cadascuna, veiem a les cerveses de diferents estils, eh, cadascuna tindrà un, un sabor o un, un, no sé com dir-ho, diferent, no? Sí, efectivament, són, són estils set, són estils diferents i cada estil es caracteritza per els seus eh, sabors o aromes eh, totalment diferents. Per exemple, tenim l'American la, Pale Ale, la Campera, pues doncs seria més afrutada, més, eh, més eh, sabrosa, La, la, win, la tostada, disculpa, la, la brown ale, que sería una cerveza de estilo inglés, maltes caramel, más torrefacta, la IPA inglesa en Juppolz en de estilo inglesos, la winter ale, una cerveza de, de Ivern en canella y, y molde de cacao y caramel, la cerveza de, de trigo, como diríamos nosotros, la de Blat, que sería una clásica alemana de una jefe Weizen o weissbier i la Golden Ale o la dorada que seria pues, una cervesa rocheta, suaveta i molt fàcil de beure. I la doble IPA, que és l'últim estil que han creat, pues és molt més forta que la IPA anglesa original, però en jupols americans, molt més aromàtica, més amarga i més més potent. Así que que vingui así, pot aportarse la que la que buiga. Correcte, la la que buiga des de set estils, poden fer un pack personalitzat de independentment del de que vulguin o o de sis de degustació. Perfecte. Eh, Jaime, Paco, moltíssimes gràcies i a disfrutar d'esta Fira de la Cervesa. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja sabem, Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana per a disfrutar i conèixer el món i disfrutar d'aquesta passió cervesera. Ruta de tapes, con la asociación de hostelería, centro histórico, Raval, Prado. El de esta también está presente en esta fila dedicada a la cerveza. Salva Sánchez no podía faltar así en la en fila para aportar esos tapes de, de categoría, ¿no? A ver, en el Prado, en nuestro barrio, y nosotros nos van a buscar inmediatamente. nos ha de participar. Eso es una fila de cerveza. Lo que pasa es que nosotros tenemos nos un puntet per, a fer-la més agradable i més, més digestiva, no? Eh, per poder... Claro. Si no es menja, sí, no es veu, eh? Que millor que acompanyar una bona cervesa claro. en una bona tapa i així claro. estareu oferint, eh, suposo que tapes de, de... per a tots els gustos. Clar, bueno, han tingut que seleccionar un poc, o sigui, sea, n'hi sí. ha molta gent que no pot participar perquè un cap de setmana és molt complex de feina, però aporten tapes sense estar així, i uns estem així, i altres durant les seves tapes, al final n'hi haurà una oferta de 15 o 20 tapes perfectament. Anem rotant, no?, cada dia farem una cosa, però que n'hi hagi que una varietat, sí, sí. Perfecte. A 1,50 la tapa, totes les tapes que, que vulguis. Salva, Sánchez, moltíssimes gràcies, i a disfrutar de la fira. Ja va, la feina. Gràcies, moltes gràcies. i estem així acompanyats, molt ben acompanyats, per el president de l'associació eh, Cerveceres Valencianes, eh, Toni Burguet. Bona espada, Toni. Bon dia. Bueno, escolta, havíeu d'estar de en esta fira Mercat Gandia, perquè és important, no?, aquest tipus d'expositors, de, d'aparadors, de per a donar a conèixer la varietat de cerveses que tenim. Per supost, per nosaltres és molt important el que se faci en aquest tipus d'events, per donar a conèixer el nostre producte. En València tenim un producte de molta qualitat, i bueno, és important que al final arribem al públic final eh, a través d'aquestes firetes o events. Perfecte, doncs pues, a disfrutar-ho, a tope. Vinga, igualment, gràcies. gràcies. Ja saben, durant tot el cap de setmana, tapes, cates al voltant de la passió del món de la cervesa, així, en Fira Mercat Gandia. Hola, bon dia a tots i totes. Avui he decidit parlar-vos d'una col·lecció que està feta per als més menuders de la casa. Mireu, són tants i tants dels xiquets menús que s'acosten a la biblioteca. Eh, de fet, la setmana passada vam encetar una nova activitat que s'anomenava la Biblioteca Montessori i jo diria que van passar el 50% dels xiquets de menys d'un any per la biblioteca i van gaudir de tot allò que havíem preparat. Però també la Biblioteca Montessori consistia en llibres i he triat esta col·lecció que m'agrada especialment, de la cuna a la luna, del bressol a la lluna perquè la podreu trobar tant en castellà com en valencià i és una col·lecció adreçada per a xiquets de 0 a 3 anys. Mireu, com diu el seu mateix autor, Antonio Rubio, és una col·lecció que està feta per a endolcir la oïda i per a agrair la vista el seu il·lustrador, l'il·lustrador d'aquesta col·lecció, Òscar Villan, que va ser Premi Nacional d'Il·lustració a l'any 1999, utilitza uns dibuixos molt senzills, amb molt de color, amb un fons blanc, amb el nom, amb una tipografia en lletra mayúscula per a que siga fàcil de llegir i de reconèixer després per als xiquets. Són d'un tamany menudet, molt acoplable a les mans dels bebès, amb els seus cantos redonets, i aquests llibres podrien que, dir que són pura poesia. Treballen coses que són molt fàcils de reconèixer per als xiquets. Fruites, eh, animals de la selva, animals domèstics, el de la Lluna, que ara vol ensenyar especialment. Números, no vos el puc ensenyar perquè està prestat, però és una col·lecció molt àmplia. És una col·lecció que quan la recomanem a la biblioteca sempre, sempre tornen a per una altra. Perquè sabeu què passa? Que una volta la contem, una volta la cantem, els xiquets, amb una vegada que els pares estan fent, contant aquest llibre, ells mateixa saben seguir-la. Mireu, tot això que vos he explicat vaig a demostrar-vos. Aquest llibre, que va de ser dels primers de la col·lecció, que de, es diu Luna. Luna, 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 sol. Luna, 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 gira sol. Y tornemos una otra vegada Luna, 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 sol. Luna, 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 luna ruiseñor. Esta sería... una forma de contar-la, però com jo vos dic sempre, n'hi han tantes formes de contar els contes, ho podeu personalitzar de tantes maneres que de segur, una vegada ho heu fet així, els vostres fills vos demanaran que siga sempre així, na? perquè ells s'acostumbren des del moment que naixen a la vostra tonalitat de veu. Bé, bueno, ja sabeu, els llibres a la biblioteca vos estan esperant i les biblioteques a huertes sempre estan. Moltes gràcies.